Manela! Quin efecte fa des d'aquí dalt. La gegant ho veu més bé encara que jo. La llengua és avui i ha de continuar sent, en el nou estat que tots vestim, un patrimoni imprescindible. La llengua només estarà salvada per sempre quan hi hagi institucions i subjectes polítics que la defensin, que la preservin i que la promoguin. Al costat de tots vosaltres, nosaltres, la societat civil i les entitats que avui, des de fa anys, en moments convulsos, continuen agafant el timó de la defensa aferrissada de la nostra parla. Ens cal tenir ja, per la nostra salvaguarda col·lectiva i pel nostre dret íntim de ser qui som, la independència. Perquè independència és la meva terra, és la meva llengua, és la meva cultura, és la meva gent, és la meva mare. Sóc jo, per Catalunya lliure. En Joan Sales va dir: des de fa 500 anys els catalans hem estat uns imbècils. Es tracta, doncs, de deixar de ser catalans? No, sinó de deixar de ser imbècils. Deixar de ser imbècils. Ara sí. De la pell als mestres no passareu. No passareu. I si passeu, serà damunt d'un clap de cendres. Les nostres vides les prendreu, nostre esperit no l'heu de prendre, més no serà. Per més que feu, no us sento, no passareu. I si passeu, quan tots haurem deixat de viure, sabreu de sobres a quin preu s'abat un poble digne i lliure. Més no serà. Per més que feu, no passareu. I si passeu, decidirà més tard la història entre el senyor que clava en creu i el just que hi mor, de qui és la glòria. Més no serà. Per més que feu, no passareu. A sang i foc avançareu, de fortalesa en fortalesa. Però què hi fa si queda en peu quelcom més fort? Nostra fermesa. Per això cantem. Per més que feu, no passareu. Apa amunt. Apa amunt. Som-hi. Amor del català, el millor barco de guerra de la flota d'ultramar. El timoner i el nostre amo i 14 mariners eren nascuts a Calella. Quina Calella? Nascuts a Palafrugell. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar, solien cantar.
catalanes. En Josep Miquel Servià va escriure el 92 aquest poema. Nosaltres solament exigim ser qui som. Desfilar per l'estadi sota els mítics anells i el foc dels déus antics, rere un sol estendard. 4 barres vermelles brodades damunt l'or d'un miler d'anys d'història. Nosaltres solament exigim ser qui som i competir tots junts, atletes i ciclistes, catalans d'última hora i catalans d'arrel, cridats per un sol nom, el nom de Catalunya. Nosaltres solament exigim ser qui som, perquè hi tenim dret, perquè sempre hem donat esportistes de marca i no hem de consentir que el fruit dels nostres esforços resti ocult sota els plecs de cap altra bandera. Nosaltres solament exigim ser qui som. I podem, i volem, i ho serem. El poema d'en Salvador Espriu, centenari aquest any del seu naixement, El meu poble i jo. Necessito la coral que ja està organitzada, ja ho veus per tal guisants, aixeques un dit, ja canta tothom. Bevíem a globs aspres vins de burla el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre, el meu poble i jo. Una tal lliçó hem hagut d'entendre. Som-hi! La mateixa sort ens uní per sempre. Senyor, servidor, som indestriables. El meu poble, tenim la raó contra bors i lladres. El meu poble, salvàvem els mots de la nostra llengua. El meu poble, a baixar graons de dol apreníem. El meu poble, davallats al pou, esguardem en l'aire. El meu poble, ens alcem tots dos en encesa espera. El meu poble, Salvador Espriu. No hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passant canta la terra encara entera i canta que cantarà. Som-hi serem? Tant si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava al seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs.
canta l'ocell, el riu la planta, canten la lluna i el sol. Tot treballant, la dona canta, i canta al peu del bressol. I canta dintre de la terra el passat ja mai passat, i jorns i nits de serra en serra, com tot canta el Montserrat. Fill meu de Catalunya, vull veure't gran i fort. Fes cara als qui la ultratgin i per ella viu i mort. Som-hi serem sota la capa del sol. Molt bé, sí. Que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passant i tot cantava el seu cor. Canta la terra encara entera i canta tot encara. Visca Catalunya!